Manresa, igual que gairebé totes les parts del Bages i arreu del país, van recordar el president Companys l'aniversari de la seva mort aquest cap de setmana. Ho van fer a la plaça que està dedicada al president màrtir i que va morir assassinat. Òmnium Bages Moianès van organitzar l'acte en què es va fer una ofrena floral al final de l'esdeveniment. També hi va parlar la periodista Clàudia Pujol, directora de la revista Sapiens. Ella va ser l'encarregada de donar detalls sobre el president, fent 5 cèntims de la seva vida i també de la seva mort. Volia escarmentar els supervivents de la República. Per això no podia haver-hi pietat pel seu màxim representant. La seva mort en una Europa en xoc per l'avenç del nazisme d'una banda i per la diàspora republicana de l'altra va tenir un impacte mundial. De fet, el primer monument que es va aixecar a la seva memòria va ser a Montevideo, a l'Uruguai, l'any 1944. A casa nostra caldria esperar el restabliment de la democràcia perquè el seu nom fos present a carrers, a passejos, avingudes, a centres culturals, a escoles o a places com aquesta que ens trobem avui. Tot plegat també en el seu discurs va explicar com Companys va començar a fer carrera política. Que s'anomenava La Lucha, i aquell diari era, i de fet com els diaris són encara, no?, un lloc doncs, per construir discurs i també un lloc doncs, per fer-se visible i aconseguir una xarxa útil de relacions. Penseu que quan Alejandro Lerroux, que seria president del govern espanyol, va sentir un joveníssim Lluís Companys en un míting del 1901, llavors Companys tenia 18-19 anys, ja va pronosticar que l'ocellet, li deien així perquè Companys era de constitució doncs, molt menuda, deia que l'ocellet acabaria volant molt alt. No? Companys no era un orador de multituds, però sí que sabia aconseguir amb les seves paraules arribar al cor de la gent. Durant els anys del pistolerisme i d'un clima als anys 20, no? D'un clima molt violent entre els patrons i els obrers, en Companys, en Layret, ells que eren advocats laboralistes, tenien les armes jurídiques per poder defensar doncs, els treballadors. Companys, a més, va intentar fer una cosa molt difícil quan aniria intentant en molts moments de la seva trajectòria, que era construir ponts entre les esquerres, entre en aquell moment l'obrerisme més anarquista i el més republicà. Després de l'assassinat de Layret, va ser Companys qui va ocupar l'escó que aquest havia deixat vacant del Partit Republicà Català a Madrid. I a partir d'aquí seria el moment que s'iniciaria la seva carrera política, una carrera doncs, que ja no tindria aturador. Als anys 20... Tot plegat va concloure amb la lectura de textos a càrrec de la Veurem Teatre i la interpretació de cançons amb el cor Lupulus, em sembla. La seva sang ha quallat en Déu. Adéu la...